Ei, olha, compadre. Seu, no. Ei, olha, compadre. Diu això que era un metge que crida els familiars per parlar d'en Paquito. Diu, bé, jo els he fet cridar perquè vinguessin a la meva consulta per parlar d'en Paquito. Sí, perquè en Paquito, afortunadament no, vull dir, malauradament en Paquito no millora. Les expectatives no són gota bones. En Paquito no millora. No me joda. No, ni me joda ni me jodada. Està fotut el tio, Ni me joda ni me jodada, Que malo! Treu això, treu. Que malo! Ara l'acudit, va. Ja és aquest. Ah. El metge no sap dir de la R. Ja. No mejora. Digues adéu. Va. Ei, doncs vinga, companys i companyes, ens n'anem!